I ara ve un moment que els que ens apassiona la política i els que hi som des de... Mira, justament diumenge feia 16 anys que estic actiu en política, no remunerat, però sí que és la meva vocació de petit, i jo ho analitzava i deia, ostres, que divertit aquest any 2023. És a dir, és un any on ens trobarem amb una contesa electoral, primer les municipals, que a més canvia el poder a tot Espanya, a tot el país, també al mes de novembre, desembre, també a nivell d'estat, i per tant ens ve un any apassionant. Nosaltres el que estem convençuts és que veurem molts anuncis, n'estem veient ja, després de l'estiu ha estat un no parar, però que no veurem gaire cosa feta. I que la unilateralitat per part de l'equip de govern, si bé és cert que tenen majoria absoluta, doncs no és que els agradi gaire compartir, ens afectarà moltes coses. Què passa? Que aquesta voluntat d'anar ràpid, aquesta pressa, està jugant en contra. I per tant nosaltres esperem que els errors que estan cometent i que continuaran cometent si segueixen com fins ara puguin ser, no li diré ràpidament, però sí que puguin ser fàcil recuperable a partir del mes de juny, quan votem quan el plenari voti el nou alcalde i equip de govern, perquè és essencial, és a dir, o hi ha canvi o hi haurà decadència, i ho estem veient, estan havent molts canvis, i aquests canvis a nivell de societat cal que també s'apliquin a nivell d'Ajuntament.